Hola a tots, a totes. Anem a veure aquest quart vídeo del segon tema de nombres enters, on veurem la primera part de les operacions combinades. Fins ara hem vist 4 operacions: la suma, la resta, la multiplicació i la divisió de nombres enters. Anem a veure com hem de fer operacions quan es combinen aquestes 4 operacions. En primer lloc, hem de tenir clara la jerarquia de les operacions. Què vol dir jerarquia? Jerarquia és quan una cosa mana més que una altra, com en l'exèrcit. D'acord? Llavors, quan es combinen sumes, restes, multiplicacions i divisions, en primer lloc hem de fer les multiplicacions i les divisions. I una vegada estiguin aquestes resoltes, farem, en segon lloc, les sumes i les restes. Entre la multiplicació i la divisió no hi ha una que haguem de fer abans, com hem dit en el vídeo anterior, d'esquerra a dreta. I el mateix amb les sumes i les restes. Si ho fem d'esquerra a dreta, amb ordre, no ens equivocarem. Què passa amb els parèntesis? Doncs algú podríeu veure en algun lloc que els parèntesis anirien aquí en primer lloc. No és del tot necessari. Simplement, quan tenim parèntesis, primer resoldrem el que hi ha dins dels parèntesis tenint en compte aquest criteri, fent a dins del parèntesi primer les multiplicacions i les divisions i després les sumes i les restes. D'acord? La millor manera d'entendre això és fent exemples. Per tant, anem a resoldre uns quants exemples. Com us he recomanat a classe, jo us recomano resoldre cap a sota, no cap al costat. És molt més clar. Llavors, anem a aquesta primera operació d'aquí. En primer lloc, identifiquem quines operacions tenim. Aquí tenim una resta, aquí tenim una suma i aquí tenim una divisió. Clar, el primer que es faria és la divisió, però no, perquè una d'aquestes operacions està tancada en un parèntesi. Per tant, primer observem els parèntesis. Tenim aquest parèntesi i aquest. Aquest només tanca un nombre negatiu. Per tant, d'aquest no ens preocupem. Però aquest tanca una operació. Per tant, hem de solucionar aquesta operació, que és molt fàcil. 6 més 3 són 9. Per tant, què faig? Torno a copiar-ho tot, però dins d'aquest parèntesi posarem un 9. Per tant, menys 7, menys 9, dividit de menys 3. Ara tinc dos parèntesis, però els dos tanquen nombres. Per tant, no ens donen problemes. Llavors, quines operacions ens queden? Aquesta resta i aquesta divisió. Ara sí, mirem la jerarquia. Entre una resta i una divisió, primer he de fer la divisió. D'acord? Seria un error fer menys 7 menys 9 en primer lloc. Això estaria malament. Primer hem de fer aquesta divisió. Podem agafar el signe o no? Això, com vulgueu. De fet, ho faré de les dues maneres. Per tant, aquest menys 7, que encara no l'utilitzo, i aquest menys, que encara no l'utilitzo, els escric. I quina operació em queda aquí? Em queda 9 dividit de menys 3. Aquest 9 té signe positiu, que no cal posar perquè és positiu, el podem posar o no. Llavors, en primer lloc, com us he dit en el vídeo anterior, el signe. Divisió de nombres de signe diferent tenen resultat negatiu. I ara dividim. 9 dividit de 3 és 3. Com és un nombre negatiu, el tanquem entre parèntesis. I ara què hem de fer? Doncs com us explicava al segon vídeo, quan tenim signes seguits, poder canviar els dos signes i treure els parèntesis per un únic signe. Com els signes són iguals, doncs ho canviem per un signe positiu. I què ens quedarà aquí? Doncs menys 7 més 3, i això, doncs, ara ja ho podem resoldre i apuntar el resultat aquí. Menys 7 més 3, doncs recordem, això ho podem fer de moltes maneres. Per exemple, amb la recta numèrica ho podríem fer. Com estem sumant, hem de fer salts cap a la dreta. Per tant, 1, 2, 3 salts. Val? Perdó, 1, 2, sí. Val? Per tant, això seria menys 5, menys 4. El resultat d'això seria menys 4. D'acord?
La meva recomanació és que abans de mirar la resolució de l'exemple, pareu el vídeo, l'intenteu resoldre i quan creieu que tingueu el resultat, mireu la resolució. Per tant, aprofiteu aquesta oportunitat. Llavors, anem a fer aquest segon exemple. Un altre cop, en primer lloc, observem. Tenim molts parèntesis. Aquest i aquest. Els parèntesis que tanquen nombres no ens preocupen. Per tant, primer, i quines operacions tenim? Divisió, resta, divisió. La jerarquia ens diria que primer fem les divisions, però en primer lloc observem aquest parèntesi gran d'aquí, que ens tanca una resta que hem de solucionar. Com solucionem aquesta resta? Doncs en primer lloc apuntem el que no fem servir. Menys 28, divisió, posem el parèntesi, divisió més 2. Per fer aquesta resta, el primer que hem de canviar és aquest doble signe. Per tant, aquest doble signe, com són signes iguals, ens quedarà un signe positiu. Entesos? I positiu què? Doncs més 18. I aquí, com és el primer nombre, li podem treure el parèntesi sense més. D'acord? Llavors ara, què hem de solucionar? Solucionem l'operació. Apuntem tot el que no fem servir, menys 28, dividit de... Aquí apuntarem el resultat d'aquesta operació, dividit més 2. I menys 11 més 18 ho podeu fer amb recta numèrica o podeu fer 18 menys 11. És el mateix. 18 menys 11 són 7. Positiu, podeu posar o no el signe positiu. Per exemple, en aquest cas, no el posaré. Què m'ha quedat ara? M'ha quedat dues divisions. Com són de la mateixa jerarquia, resolem d'esquerra a dreta. Per tant, en primer lloc, resolem aquesta operació. En primer lloc, apuntem el signe. Negatiu entre positiu, signes diferents, resultat negatiu. I ara dividim. 28 dividit de 7 són 4. I què ens queda per últim? Doncs 4 dividit de més 2. Com és l'última operació, ja ho apuntaré aquí. Estic dividint nombres de signe diferent. Això em donarà un resultat negatiu. I 4 dividit de 2 són 2. I aquest és el resultat. Anem a fer algunes més. Anem a fer aquestes dues operacions més. Igual que abans, us recomano, abans de veure la resolució de cadascuna d'aquestes, parar el vídeo i intentar-ho. En primer lloc, anem a resoldre aquesta d'aquí. Com podeu veure clarament, primer s'ha de solucionar el que hi ha dins d'aquest parèntesis. Però dins d'aquest parèntesis tenim una suma, una divisió i una resta. Per tant, en primer lloc, d'aquest parèntesi he de fer aquesta divisió. Llavors, apuntem tot el que no fem servir, com aquest menys, aquest 6, aquesta multiplicació, i dins d'aquest parèntesi encara no fem res amb aquest 3 i aquest menys 5. I ara què estem fent? Estem fent més 12 dividit de 2, o de més 2. Els dos són positius, per tant 12 entre 2 són 6. Llavors, ara què hem de fer? Hem de fer aquesta operació. Podem fer en primer lloc 3 més 6, o si voleu, 3 més 6 menys 5. Ho faré tot en un pas, però ho aniré dient tot. Llavors, apunto tot el que no faig servir. 8 menys 6 per... i el parèntesi. Llavors, ara resolem això. 3 més 6 són 9 i 9 menys 5 són 4. Llavors, què ens ha quedat aquí? Una resta i una multiplicació. La jerarquia de les operacions em diu que en primer lloc he de fer l'operació. La multiplicació, perdó. Llavors, apunto el 8. I això què és? Això és menys 6 per 4, que és el mateix que més 4, doncs signes diferents, resultat negatiu, i 6 per 4 són 24. I ara ja, això és el final, ho apuntarem aquí, hem de fer aquesta resta. A 8 li hem de treure 24, per tant, si feu 24 salts cap a l'esquerra, perquè estem restant, d'acord? Veureu que això us dona
menys 16. Que cadascú ho resolgui a la seva manera. Com us dic a classe, una altra manera de pensar-ho, si tinc 8 euros i em demanen 24, sobra o em falta diners? Em falta. Resultat negatiu. I quan em falta? Em falten 16 euros. Entesos? I resolem l'últim exemple del vídeo. Què tenim aquí? Mirem parèntesis. Aquest parèntesis ens tanca una operació. L'haurem de resoldre. Aquest un nombre. No ens preocupa. Aquest ens tanca una operació. L'haurem de resoldre. I aquest un nombre. No ens preocupa. Per tant, en aquest primer pas farem aquesta operació i també farem aquesta. D'acord? Llavors apuntem tot el que no fem servir. 9 per dividit menys 3 més el resultat d'això dividit més 2. Apuntem els resultats. Això, com ho vulgueu pensar, si em demanen 13 euros i tinc 4, doncs si em demanen 13 i tinc 4, no m'arriba, d'acord? Em falten 9 euros. D'acord? I si em demanen 5 euros i em demanen 3 euros, doncs en total m'estan demanant 8 euros. D'acord? Llavors, què tenim ara? Tenim multiplicació, divisió, suma, divisió. El que no podem fer primer és la suma, perquè abans van aquestes operacions. Podrem fer aquesta operació ara aquí, i aquí que tinc multiplicació i divisió, en primer lloc farem la multiplicació. Per tant, si multiplico nombres de signe diferent, el resultat serà negatiu. I 9 per 9 són 81. Aquesta divisió l'apunto, que encara no l'han fet. D'acord? La suma tampoc l'han fet. I aquí, si divideixo nombres de signe diferent, el resultat serà negatiu. I 8 dividit de 2 són 4. Com tinc signes seguits, poso el parèntesi. Llavors ara, abans de fer la suma, hem de solucionar la divisió. La jerarquia ens ho exigeix. Llavors, si divideixo nombres de signe igual, el resultat és positiu. I 81 dividit de 3, doncs són 27. D'acord? No cal que ho sapigueu de memòria. I ara aquí, fixeu-vos que tinc signes seguits. Per tant, aplicant el que hem explicat en el segon vídeo, signes seguits diferents, ho canviem per un únic signe negatiu i traiem el parèntesi. I ens queda aquesta última operació molt fàcil. 27 menys 4, això podeu fer recte o podeu fer-ho de cap. Si tinc 27 euros i em demanen 4, doncs em sobren, per tant, com és positiu no ho apuntaré, em sobren 23. I aquest és el resultat. Espero que us hagi quedat tot clar. Ens veiem al proper vídeo.